Avui divendres sant, un dels actes litúrgics més representatius que es fan arreu de Catalunya és la Passió d'Olesa de Montserrat, una representació heredada de generació en generació des de fa més de 500 anys. Actors amateurs vinculats al poble escenifiquen els episodis més importants de la vida de Jesucrist. Avui, per cert, un dels figurants ha quedat ferit greu per una caiguda. Trenta canvis d'escenografia, 500 actors dalt de l'escenari i en total un miler de persones implicades en aquest espectacle. Dedicació i esforç s'uneixen a la tradició d'un poble i d'una representació, la Passió d'Olesa de Montserrat. A vegades és aquella cosa que tens una mica de por de dir-ho, no? Però ho dic amb totes les paraules. Jo crec que és la més moderna, la més àgil, la més avantguardista de les que es fan actualment. Per mi és bàsicament un sentiment i un compromís amb el poble, no? Més enllà de l'espectacle i del fet teatral, no? La il·lusió de tot un poble, no? I des de petit que hi participo, jo faig de Sant Joan, el que passa és que avui faig de poble, perquè quan no faig el paper, doncs vinc a col·laborar igualment. Un espectacle que avui ha estat accidentat. Un jove de 19 anys ha caigut dins la fossa de l'escenari des d'una altura de 7 metres. El figurant s'ha trencat els dos canells i ha patit un fort cop al cap. Tot i això, l'obra ha continuat captivant el seu públic. Ells ho fan molt bé. Llàstima d'aquell noi que ha tingut l'accident, però el decorat el trobo molt maco. Tota la tramolla, tota l'actuació de tots els olesans és una experiència molt, molt, molt maca. Fins l'1 de maig, religió i teatre es fusionen en la primera Passió guardonada amb la Creu de Sant Jordi.